fills tancats a l'habitació per l'assetjament que pateixen a l'escola o bé per depressió. És un dels motius que impulsa algunes mares a trucar al 061. De fet, els casos de depressió a totes les edats s'han disparat un 40% des del 2020 a la sala de consultes del Servei d'Emergències Mèdiques i un 25% als d'ansietat. Els professionals interpreten que el servei és cada cop més conegut i fàcil d'utilitzar, però alhora subratllen un augment dels problemes mentals en determinats grups com ara els joves. El cap de Psicologia del SEM, Andrés Cuartero, destaca que estem sota l'impacte d'algunes vivències encara de la pandèmia, com el confinament. És cert que hi ha un increment, però jo dic que hem de deixar reposar una mica les dades, perquè amb la Covid s'han produït tota una sèrie de fenòmens que han anat més enllà de lo que era pròpiament la salut o la salut mental, no? Llavors, hi ha hagut un component d'aïllament o d'efecte social, vale? Que ha comportat, pues, un ús més gran de les xarxes, per exemple, i llavors hi ha molta conducta d'imitació. Hi ha una situació també de més preocupació pel benestar emocional, que hem arribat a medicalitzar el patiment de la gent. El psicòleg proposa explicar més les conseqüències del mal ús de les xarxes i establir límits.